Home, la veritat és que després de 4 partits ens feia falta sumar els 3 puntets. Venim a entrenar molt bé, però arribava el cap de setmana i no reflexava el marcador i tampoc a la classificació. Llavors, sí que hi ha hagut moments de dubtes, de, ostres, què ens ha passat? Com va comentar Jacob, fa unes setmanes hem tingut unes baixes importants. Però bueno, això és una pinya, som una família i teníem clar que això sortiria endavant, perquè venim entrenant molt bé, les coses surten als entrenos, els partits també, però petits detalls han fet que bueno, després no doncs sumàvem els punts. Bueno, això de marcar és anecdòtic, perquè jo acostumo a jugar de darrere i mira, doncs a vegades xuto, entra gol, però no és el meu punt fort i si jo haig de marcar estem malament, perquè... Estàs content? Sí, sí, home, evidentment. Des del primer dia m'han acollit molt bé, com he dit, és una família i el que es veu aquí al camp també ho fem fora, quedem fora, o sigui, estem molt units tot, som una pinya.